Hola, soc Carolina Asensio, I jo sóc Marina Vergés. cofundadores de Freeform Style. Freeform Style neix d'una necessitat. El meu germà va patir un ictus al centre del cervell, causant-li un munt de problemes físics, motors. Té un 80% de discapacitat motora, perquè cognitivament està perfecte. Al principi només t'ocupes de metges i rehabilitacions, però arriba un moment que te n'adones que fa 2 anys que només va amb xandall. I dius, bueno, si aquest home mai anava amb xandall. Em poso a buscar i realment no trobo roba adaptada i maca. És quan decideixo trucar a la meva cosina, la Marina, i fundem Freeform Style. Ens dediquem a fer moda adaptada. Vol dir que adaptem amb roba de tendències del carrer amb uns patrons una miqueta diferents, canviant algunes fornitures, algunes obertures a prendes més convencionals. Amb això és que fem, doncs, crear una marca de moda adaptada a diferents característiques de les persones. La moda inclusiva és la moda encarregada de fer roba per totes les persones. La moda adaptada és la moda que s'adapta en alguna necessitat específica. Aleshores, la moda inclusiva és l'encarregada d'adaptar aquestes peces de roba que per fornitures, obertures, petits toques en el patronatge s'adapten a alguna necessitat. Trobem molt important participar en l'Observatori de Transformació Social, doncs és una manera més de donar visibilitat. Ja en aquest moment ja és molt important que comenci a incloure's qualsevol persona, home, dona, blanc, negre, amb una pròtesi, no importa. Tots som persones i hem de tenir els mateixos drets i amb més visibilització cap a aquestes diferències que enriqueixen, doncs podrem empatitzar més i viure tots millor. Per nosaltres la transformació social és respectar i incloure absolutament a totes les persones, tingui la característica que tingui, respectar-les i tenir-les en compte per tot. Per això també fem nosaltres la roba adaptada, no? O sigui, que perquè tothom es trobi guapo, estigui bé i trobi peces de roba adaptades a les seves característiques. En l'entorn de la moda s'hauria de començar per canviar les botigues. Les botigues necessiten no només tenir uns provadors especials i adaptats i que no siguin el traster de la botiga. A més, haurien de tenir uns passadissos més amples i que la roba estigués a diferents alçades, no? Que sigués assequible per persones en cadira de rodes. Pensa que molt poques vegades la persona en cadira de rodes, per exemple, entra a comprar en una botiga i després trobar doncs, roba adaptada amb diferents marques, amb corners. Ja com un somni fet realitat podria ser que s'acabés el fast fashion, que va fatal per tot, i que cada marca pogués tenir la possibilitat d'adaptar aquella prenda, que tu poguessis dir, mira, jo vaig amb cadira de rodes, arregla'm l'esquena, i fer una mica... És un tornar enrere en el món de la moda, però és que potser, igual que hem tornat enrere amb les bosses de plàstic, toca tornar enrere amb la moda i estaríem tots més inclosos. Fem molt tipus de roba. Per posar un exemple, tenim un sobrecamisa. És com una part d'una camisa per posar-se per sobre i no tacar-se mentre estàs dinant, o si és una persona que baveja molt. Neguem a dir-li inclús pitet, perquè això és que desdignifica molt a la persona. Una altra de les peces que també fem, per exemple, és buidar una americana per la part de darrere, no? Que si vas en cadira de rodes et molesta que hi hagi molta roba. Amb abrics també, o inclús que hi hagin obertures als abrics, perquè es puguin posar més fàcilment, o inclús per persones que tinguin doncs, un braç fins al colze. Per exemple, tenim una model que és una crack, té 16 medalles paralímpiques, però té el braç, la seva extremitat acaba aquí.
però amb ella fa de tot, es pinta les ungles de l'altra mà millor que jo. Però arriba l'hivern, es compra un abric en una botiga tradicional i, clar, l'extremitat la perd. El que discapacita és l'abric, no és la persona. Recursos ens costa molt, ens ha costat molt inspirar-nos i mirar perquè no hi ha. No hi ha llibres, no hi ha res sobre moda adaptada. Hi ha alguns treballs, això sí, fets per estudiants amb sociologia o amb salut, que és una miqueta, d'on ha sorgit una miqueta la moda adaptada, però sí que ens hem inspirat en algunes webs i marques que no són d'aquí, no són espanyoles. Són una de Canadà, que es diu Is Adaptive, que ells sí que han anat evolucionant i funcionant. Després hi ha una altra que es diu Jam de Label, que està a Austràlia, que també funciona molt bé, i n'hi ha una altra, i a Londres també n'hi ha una altra, i que aquesta també just ha desfilat en una passarel·la, en una Fashion Week, igual que nosaltres, que vam aconseguir també desfilar al 080 de Barcelona Fashion, perquè amb models amb alguna discapacitat, no? Per donar igualtat a tothom i perquè la roba realment cridés empatia, no? amb tota la gent. Els nostres models són els que ens han ajudat a crear recursos, a idear els pantalons que hem de fer servir. De fet, els nostres pantalons tenen nom de persona, però són de cada un el que ens ha demanat. Per nosaltres, més que un projecte transformador, potser seria una persona que està transformant el món. És el Jesús Collado, un model nostre, que és emprenedor, té un munt de medalles paralímpiques, de natació, és una persona amb una discapacitat, té una pròtesis a la cama i la veritat és que ara, com ja no neda, està entrenant a xicots i xicotes per vòlei i per natació i sempre està pendent de poder visibilitzar més la inclusivitat. És una persona transformadora per fer un món millor.